El temps de plena primavera s'ha imposat amb molta força al llarg d'aquests últims dies, així ha de continuar també aquest cap de setmana, i de fet dissabte serà un dia radiant, un dia esplèndid, tant al matí com a la tarda, un dia doncs, per aprofitar-lo. A la tarda tan sols hem simbolitzat algun nuvolet, núvols d'evolució, fruit de la caloreta, que poden créixer cap a zones de muntanya, preferentment cap al nord de la comarca, i les temperatures encara seran una mica més altes que les de divendres. De fet, si repassem, les temperatures màximes i mínimes previstes, veurem que les màximes al migdia superaran i de llarg els 20-22 graus, amb moltes poblacions, tant de l'Alt com del Baix Berguedà, i temperatures en mínimes de matinada, doncs tampoc gaire baixes, mínimes entre els 2 i els 5 graus cap a les fondalades del nord de la comarca i entre 5 i 7 cap a les poblacions del centre i del sud. Pel que fa a Catalunya, també dissabte serà un dia molt tranquil, un dia per aprofitar-lo, sol arreu, tan sols l'excepció seran algunes boires intermitents que es podrien formar cap a la costa, que afectarien bàsicament la façana marítima, i també al Pirineu a la tarda creixeran aquests nuvolets d'aquí a la comarca també, núvols d'evolució que en cap cas implicaran precipitacions. De cara als propers dies, marquem un petit canvi. De cara a diumenge serà un dia una mica més enterbolit, més enteranyinat per núvols alts i mitjans al matí. A la tarda vespre es poden formar alguns ruixats cap a la zona nord de la comarca, fenòmens bastant aïllats, temperatures un pèl més baixes, tan sols una miqueta, i en dies posteriors, dilluns, restes d'inestabilitat a la tarda i dimarts molt de sol i temperatures, de nou, molt agradables.